Hola, Joncs, què tal? En primer lloc us vull saludar i presentar-me pels que no em coneixeu. Soc el Rubén Darío Fernández, redactor de cinema de la revista Llum Catalunya, i bé, comencem aquest nou any 2014 i començarem també amb aquesta nova secció del Cineblog en la que us vull anar explicant una miqueta les novetats en entorn al món del cinema, les meves crítiques i de tot una mica, d'acord? Doncs bé, amb aquest primer cineblog, el que us vull resumir una miqueta són les millors pel·lícules que per mi ens ha portat l'any 2013, ja que justament hem finalitzat aquest any. He fet un petit resum. De fet, he triat 4 pel·lícules que per mi són imprescindibles i si no les heu vist, doncs ja sabeu. La primera pel·lícula que he triat és la pel·lícula del director nord-americà Steve McQueen, 12 anys d'esclavitud. Aquesta pel·lícula em va impactar molt. Recentment l'he vist justament amb un company d'aquí de la revista, amb en John. Millor dit, no un company, sinó el director de la revista. Una salutació pel Manjon. I bé, doncs és una pel·lícula, com ho diria, impactant, atrevida, dura. És una reflexió sobre la dignitat humana. 12 anys d'esclavitud és la tercera pel·lícula de Steve McQueen, que després de Hunger i Shame ens porta aquesta pel·lícula, que és un al·legat per la llibertat, que ens farà sentir de ben a prop la humiliació i la lluita per la supervivència d'un home lliure, de raça negra, que és segrestat i venut en l'Amèrica del segle XIX. El millor de la pel·lícula, doncs bé, per mi en aquesta pel·lícula han aconseguit transmetre la duresa d'aquella època en la que els esclaus eren tractats com a objectes, si no feien el que l'amo volia eren castigats amb els cops de fuet i tractats realment d'una forma horrible. I això, ja veureu que aquesta pel·lícula et fa passar-ho realment molt malament. També cal destacar el que són les interpretacions dels actors i les actrius principals, que fan unes interpretacions amb una força i un magnetisme brutal. Per terminar, us ensenyaré el tràiler d'aquesta pel·lícula pels que no l'hagueu vist. Li volia preguntar de quina part del país és. Soc del Canadà. A veure si saps on és. Sé on és el Canadà. Hi he estat i tot. Has viatjat molt per ser un esclau. Solomon Northup és un violinista magnífic. Vaig néixer com un home lliure. Vivia amb la meva família a Nova York. Porta't bé amb la mare. Fins que un dia em van enganyar. Per en Solomon. Em van segrestar i em van vendre com a esclau. Què, noi? Què? Com et trobes? Em dic Solomon Northup. Sóc un home lliure i no tenen cap dret a empresonar-me. No ets lliure. No ets més que un fugitiu de Geòrgia. Went down to the river Jordan. El servent que no ha fet el que l'amo volia haurà de rebre molts assots. Ho diu la Bíblia. L'estat dels seus treballadors és horrible. Són propietat I meva. ho diu amb orgull. Ho dic tal com és. Parla! Puc fer el que vulgui amb la meva propietat. Mira aquí. Moebs, T'he dit que vinguis! Fa uns dies era amb la meva família, a casa meva, i ara ho he perdut tot. Si vols sobreviure, parla poc i fes el mínim possible. Doncs jo no vull sobreviure. Jo vull viure. Pots dir que no, Solomon! he fet el que em va ordenar. Si no està bé és perquè les ordres no estaven bé. L'amo et va portar aquí per treballar i res més. Si no ho fas, rebràs 100 assots. Sé que representa ser l'objecte dels capricis de l'amo. Quan arribi el moment, Déu s'encarregarà de tots. Sobrevisc! No cauré en la desesperació i mantindré la moral alta fins que recuperi la llibertat. Era un home lliure, no un esclau més. La meva segona proposta és la pel·lícula Agost. Agost és una pel·lícula dirigida per John Wells, que és el director de The Company Men, i ens porta un repartiment increïble. Julia Roberts, Ewan McGregor,
Meryl Streep, Juliette Lewis, Benedict Cumberbatch i un no parar d'actors i actrius impressionants. La pel·lícula Agost està basada en l'obra teatral de l'autor Tracy Letts, que es diu Agost comptat d'Osage, i va ser una obra de molt èxit que es va estrenar a Broadway l'any 2007 i va aconseguir guanyar premis de molta importància en el món del teatre, premis Pulitzer, Tonys, i posteriorment es va interpretar a diferents ciutats de tot el món, inclús a Barcelona. Agost ens explica la història de la família Weston, una família americana d'Oklahoma molt peculiar. Comença la narració de la història amb el personatge del Beverly Weston, que està interpretat pel Sam Shepard, i és un poeta, un escriptor, que ha perdut l'inspiració. Ja des de fa anys ha caigut en l'alcoholisme i el seu matrimoni amb la Violet, que és el personatge interpretat per la Meryl Streep, és una relació molt dura. Ella, la Violet, recentment li han descobert que té càncer, està rebent tractament i a més té una gran addicció a lo que són les pastilles. Hi ha certs moments on ella surt drogada, perduda, empastillada fins les celles i realment són molt còmics però també durs alhora. Doncs bé, com us deia, contracta aquesta cuidadora per la Violet i llavors, quan ja ho ha fet, decideix desaparèixer. La Violet, assustada, però realment no, perquè ja el seu marit havia desaparegut en certs moments, decideix cridar a les seves 3 filles per ajudar-la a buscar-lo. Aquesta búsqueda no termina gaire bé, i bé, doncs el que és la pel·lícula, tota la pel·lícula ens explica les relacions entre els diferents personatges, els diferents individus d'aquesta família. És molt peculiar, o sigui, tothom té unes característiques molt histriòniques i això aporta molt, perquè realment hi ha moments en què dona la sensació que estàs al teatre. El millor de la pel·lícula, sens dubte, és les interpretacions impressionants que té, sobretot de les actrius. En aquest cas vull destacar, sens dubte, la Julia Roberts i, com no, la Meryl Streep, que tenen uns papers impressionants. La vida és molt llarga. T.S. Eliot. No va ser el primer de dir-ho, i encara menys el primer de pensar-ho. I és ben veritat, punyeta. Estàs a punt? No, no gens. Hola, mare! Ja sóc aquí. Bàrbara! Que gran que estàs! Mira quines tetes! L'últim cop que et vaig veure semblaves un noiet. Quins collons, el teu pare. Mira que fer-me això. Te'n recordes de la tia Karen? Aquell deu ser l'home d'aquest any. Però aviat te n'aniràs i no tornaràs mai més. No comencis ara, Al teu pare li vas trencar el cor quan te'n vas anar. Tens molta barra de dir això. Eres la favorita d'en Beverly, tu ho M'estimo més saps. pensar que els meus pares estimen les seves filles igual. I segur que t'estimes més pensar que per Nadal et dui els regals Santa Claus. No he anat a l'enterrament de l'oncle Beverly. No té cap importància comparat amb el que sents al cor. Bill, on vius ara? Perdona? Us heu separat, tu i la Bàrbara, oi? O ja us heu divorciat? Hi ha una dona més jove? Ja n'hem parlat prou. Sí. Ho veus? Doncs, nen, ho tens pelut. Que agradable. A la meva època les famílies estaven unides. I'm a man on fire, walking through your street with one guitar and 2 dancing feet. Vols dir que et convé fumar? Que hi ha algú que li convingui o què? Tu, què fas? És el que em penso, aquesta olor? Fes-te, pare, ajuda'm! El que no pot assimilar la nostra filla és aquest manicomi on l'has portat. Aquest manicomi és casa meva. Pensa en el que acabes de dir, sisplau. Estar casat és dur. El que sí que s'ha de dir del pare i la mare és que t'has de treure el barret davant d'una parella que ha aguantat tants anys casada. Caran, que el pare s'ha suïcidat. Sort que no podem veure el futur. Si no, no ens llevaríem mai. La tercera proposta que us porto és La vida d'Adele, d'Abdelatif Kechiche. És una pel·lícula que recentment ha guanyat la Palma d'Or al Festival de Cannes i ha causat també bastanta polèmica per una miqueta el que és el tracte que suposadament aquest director ha sotmès a les seves actrius. Diuen que els rodatges han sigut molt durs, que inclús
alguna de les actrius va estar a punt d'abandonar el projecte de la pel·lícula, però bé, jo personalment crec que moltes d'aquestes coses poden ser rumors, màrqueting, etc. I realment el resultat és molt bo. Transmet una realitat, és realitat pura i dura, i a mi realment em va captivar. La vida d'Adele podríem dir que és com un cant a la vida, un cant a la llibertat de ser qui tu realment vols ser. Ens explica la història de l'Adele, com us deia abans, que és una noia de 15 anys que té una confusió en el que és la seva sexualitat i s'enamora d'una noia. I bueno, a través de la història d'amor amb aquesta noia, hi ha moltes imatges també de sexe explícit, doncs resulta un drama romàntic realment de molta intensitat. Sobretot gràcies a la direcció, perquè té una direcció exquisita, i també a la interpretació de la protagonista, d'Adele, que és d'una naturalitat impressionant. Aquesta noia arribarà molt lluny. La vida d'Adele és una pel·lícula hipnòtica, és morbosa i transmet una realitat al·lucinant. És autèntica, és una pel·lícula autèntica i transmet perfectament les angoixes i desorientacions a les que es veuen sotmesos molts adolescents d'avui en dia. ¿No te ha gustado? Sí. Me ha gustado mucho. Venga, los detalles. No los hay. ¿Y eso entonces qué habéis hecho? Pasar la tarde juntos, ya está. ¿Es que ha estado mal y no nos lo quieres contar? Parecéis la Inquisición sexual. Siento que estoy fingiendo. Que estoy fingiendo en todo. Soy yo a la que le falta algo. La infancia es la edad que ya habréis pasado, espero. La edad en la que uno no es lo bastante maduro ni lo bastante fuerte. ¿Te da corte? Sí, un poco. Eres divertida. ¿Quién es la chica que te vino a buscar el otro día? Con el pelo azul. Me da igual que seas bollera, pero la cuestión es que has venido a mi casa y has dormido en bolas muchas veces en mi cama. Eso ya es más duro. Te acabo de decir que no soy lesbiana. ¿Eres tonta o qué? Se está bien, ¿eh? Teníamos muchas ganas de conocerte, Emma. Es todo un detalle que le ayudes con los deberes de filosofía. Gracias. ¿Te gustan tus clases de filosofía? Me apasiona. ¿Pasa algo? ¿Te da vergüenza estar con una chica? No me da vergüenza, es solo que... ¿Hace cuánto que me tomas por tonta? No te tomo por tonta, jamás te he tomado por tonta. ¡Largo! ¡Que te vayas! ¡Sal de mi vida! ¿Por qué mientes? No miento. Entonces, ¿por qué lloras? No lloro. La meva darrera proposta és Gravity, d'Alfonso Cuarón. Per mi, una de les millors pel·lícules de l'any, on Alfonso Cuarón tracta amb sensibilitat i espectacle una aventura que succeeix, diguéssim, a l'espai exterior, amb els protagonistes de la Sandra Bullock i el George Clooney. Una pel·lícula que realment em va commocionar. En certs moments em va fer plorar, em va fer riure, i és una pel·lícula que és molt sutil perquè no té molts diàlegs i realment gairebé el 90% del pes de la pel·lícula cau sobre un sol personatge, que és la Sandra Bullock. Jo desitjo que s'emporti l'estatueta aquest any perquè la Sandra Bullock m'ha sorprès moltíssim. Era una actriu que jo no la tenia en gaire consideració i aquest paper ha sigut brutal. Vull dir, gràcies a ella aquesta pel·lícula és el que és. Doncs bé, ja terminaré el cineblog d'avui. Simplement recordar-vos que ens podeu llegir a mi i als meus companys a la revista Young Catalunya, www.revistayoung.cat, i si us ha agradat el cineblog, ja sabeu, apreteu el like, us subscriviu al canal i properament ens tornem a veure, d'acord? Adeu!